A la jornada d'avui hem pogut veure diferents iniciatives d'adaptació al canvi climàtic portades a terme per diferents socis del projecte, inclús agents externs al projecte que ens han pogut donar a conèixer experiències d'èxit que estan funcionant en els 4 sectors d'activitat que estan involucrats dintre de Life EcoAdapt. Som una de les empreses executores del projecte Life EcoAdapt 50, mitjançant el qual totes les confraries de pescadors de la Costa Brava s'han de convertir en punts blaus referents a la gestió hídrica en tot el territori català. Aquest projecte es tracta de 2 desalinitzadores que s'han posat en 2 embarcacions diferents, una en el port de Palamós i una altra en el port de Roses. El que aconseguim amb aquesta acció és disminuir la quantitat d'aigua de subministre de xarxa. D'aquesta manera, mentre ells van treballant al seu dia a dia de la pesca, poden anar obtenint aigua potable que després la poden utilitzar per diferents accions. Un dels principals aspectes que volem remarcar és que hem debatut amb tots els socis sobre la necessitat de formular estratègies sectorials que siguin clares, que siguin concises, que estiguin adaptades a l'anàlisi i la diagnosi de vulnerabilitats climàtiques, a les necessitats dels sectors i als desitjos de cap a on volem anar en un futur en l'àmbit de l'adaptació climàtica. En el nostre cas, hem presentat a l'ajut de Life EcoAdapt el projecte Ratapatxets. Ratapatxets és una manera local de dir ratpenats. Els ratpenats cobreixen una funció molt important que és la de l'equilibri ecosistèmic. O sigui, ells són els principals depredadors dels insectes voladors nocturns. Llavors, si tu tens bones poblacions de ratpenats o al voltant de les teves finques agrícoles tens bones poblacions de ratpenats, estàs fent que aquestes poblacions per exemple, hi ha algunes papallones nocturnes que són plagues sobre la vinya o sobre l'arròs, doncs estàs fent que redueixin. I així aquí estem, iniciant tot això i esperem que tenim un any de seguiments, farem una mica d'anàlisi de dades i després esperem acabar amb un guió de quines són les caixes a col·locar per a la conservació de les diferents espècies. Soc Josep Pasqual Massaguer, soc observador meteorològic d'aquí l'Estartit i de tota la vida miro a banda de les temperatures de l'aire, la pluviometria, l'humitat, els vents, doncs també la temperatura del mar. El nostre projecte ha consistit en adquirir una sonda nova per les mesures que fa en Josep Pasqual Massaguer des de fa 50 anys. Per aquestes dades es pot estudiar, per exemple, l'augment de la temperatura del mar, els canvis de salinitat, els corrents marins, i això és el que ens permet també estudiar quins canvis hi pot haver per efecte del canvi climàtic amb la fauna o amb la biologia marina en un futur. Des de l'associació, pensant en les accions que podíem fer nosaltres d'adaptació al canvi climàtic, vam veure que encaixava la nostra problemàtica i també del sector pesquer enfront a les algues filamentoses. Són unes algues que apareixen als fons marins de la costa catalana que afecten tant a la bellesa dels nostres fons com a les espècies més fràgils. Gràcies al projecte Life EcoAdapt vam poder tenir els recursos econòmics per poder fer aquestes accions. Esperem que durant els 6 anys, 7 anys que queden de projecte, cadascun dels territoris pugui avançar en la creació d'aquesta estratègia marc per cadascun dels 4 sectors econòmics, el forestal, l'agroramader, el pesquer i el turístic, i que aquestes jornades que anirem fent arreu de Catalunya ens permetin intercanviar coneixements i experiències entre tots els socis involucrats al projecte, incloent també aquells actors que formen part dels laboratoris on se co-crearan totes aquestes experiències.